I comencen a sortir grups i subgrups i estils i contrastils i comencen a haver-hi famílies que a vegades s'enfaden entre elles, els heavies, els technos, els morts, comencen a haver-hi... La cosa es va complicant molt. Tant és així que el quadre que teníem tan senzill es dispara. Havíem arribat fins aquí, Beatles i Rollings, i ens quedarem sempre en punt de referència el pop, els Beatles, Rhythm and Blues, Rolling Stones. Bé, doncs aleshores, primers canvis importants que hi havia. Havia comentat que teníem el grup de quatre, les tres guitarres, guitarra rítmica, guitarra solista, guitarra baixa i el bateria. De sobte entra un altre gran element i per això tenim aquí el Quique. Aplaudiment pel Quique, si fa el tenista. Entren els teclats, i els teclats donen molt de joc. El primer so que es va incorporar al rock és... El so del orga Hammond. De l'orga Hammond. Que era com una mena de... Armari immens. D'armari immens, que sonava tal que així. Un orga d'església, diguem-ne, sonava així. Finals dels 60s i bona part dels 70s s'havien de definir, ets de Beatles o ets de Rolling, diguem-ne. Què fas? Fas un pop suau i melòdic i amb jocs de veu o vas al més guitarrero i més del directe? Doncs per tant tindrem una corrua de grups, seguidors de Beatles, una corrua de grups, seguidors de Rolling.